Hola, pels que no em coneixeu, em dic Cristina i sóc la presidenta del Comitè de Regles Àrbitres i Camps de Catalunya. Primer que res, el que voldria és desitjar que tingueu tots molta salut i que ens sigui lleu, ara a tots, ens sigui lleu aquest confinament. Bé, donat que ja portem unes 3 setmanes de confinament i hem vist absolutament de tot a les redes, jo voldria proposar-vos una altra cosa. Bé, fins ara hem vist com se fan pilotes de golf que no molesten el veí de baix, amb papers. Hem vist com també som capaços de fer 1000 coses amb rotllos de paper de paper. Hem après a fer exercicis per tindre un bon giro i un bon de giro. Hem après exercicis per col·locar el pad, per fer un bon approach, per fer approaches curts, per fer els llargs, per tenir més velocitat, etc. He pensat que estaria bé parlar també de regles. El que pretenc no és fer una explicació exhaustiva sobre una regla i complicar-la, sinó que el que pretenc és, amb la quotidianitat del joc, explicar regles i com s'actua davant de l'aplicació d'aquesta regla. Cosetes molt fàcils que el que faran és refrescar-nos la memòria i els que no ho sabien aprendre coses noves. La veritat és que seran senzilletes, procuraré, i a més també intentaré que siguin ràpides. Bé, espero que no passeu els vídeos quan es faci. Fins aviat.